Això us sonarà molt hippie. Però sabeu que l'economia social i solidària busca la felicitat de les persones treballadores per davant del benefici econòmic? Doncs sí, i això ho fa gràcies als seus valors. Sabem que perquè una empresa funcioni ha de ser rendible econòmicament per tal que les persones treballadores cobrin uns salaris dignes per la feina que fan. Però el més important de tot no té un gran misteri, i és que les treballadores estiguin còmodes als seus llocs de feina. És a dir, que a més de viure bé i tenir bons salaris, també se sentin realitzades i, per tant, que siguin felices. I no és aquest l'objectiu de totes les persones. A l'economia social i solidària, la felicitat de les persones és important. És per això que hi ha una sèrie de valors i principis que posen les persones al centre, en comptes del capital. Descobrim-los. Tenim, per una banda, la democràcia. A l'economia social, cada persona té un vot i pot participar de les decisions més importants de l'entitat. I perquè hi hagi democràcia real i no sigui només una paraula que ens fa quedar bé, un altre dels requisits és la transparència. Els comptes i les decisions han de ser públiques per a totes les persones que hi participen. També hem de tenir en compte la solidaritat, la cooperació i el suport mutu. A l'hora de prendre decisions s'han de tenir en compte les circumstàncies personals de cadascú per garantir el seu benestar. Per exemple, a la cooperativa Molt Màtric, una de les pioneres de Catalunya, quan van començar i en plena crisi dels anys 70, a l'assemblea es va decidir que augmentarien primer el salari d'aquelles persones que tinguessin més dificultats per arribar a final de mes. Aquests valors, òbviament, també impliquen tenir solidaritat i responsabilitat amb l'entorn, amb la localitat on s'ubiquen i amb altres empreses o entitats. Un altre valor clau és l'equitat. Equitat vol dir que totes les persones tinguin les mateixes possibilitats i un tracte igualitari. Però no ens equivoquem, això no vol dir que totes les persones cobrin el mateix. A vegades sí, però altres vegades tenen salaris més grans les persones que tenen més responsabilitat, per incentivar les millores. La diferència amb altres empreses capitalistes és la diferència entre el que cobra més i el que cobra menys. A les empreses grans capitalistes hi ha una diferència de 100 vegades entre la persona que més cobra i la que menys. Per contra, a les empreses grans d'economia social, qui cobra més, com a màxim rep un salari 3 vegades superior. I si parlem d'equitat, també implica tracte igualitari entre homes i dones. I, per descomptat, la igualtat de gènere en llocs de responsabilitat. No serveix de res la paritat si els llocs de responsabilitat els continuen ocupant homes i altres tasques feminitzades les continuen ocupant les dones. I és que els valors del feminisme van de la mà dels valors de l'economia social. Perquè les persones siguin felices són tan importants les tasques productives, que seria la feina remunerada fora de casa, com les reproductives. Tota aquesta feina invisible, com la cura dels nens, de la gent gran, cuinar, fer la compra. Per això és important la corresponsabilitat de les tasques de la llar, així com la flexibilitat laboral. I finalment, com no podia ser d'una altra manera, el medi ambient. Si tenim tant en compte les persones, hem de tenir en compte el planeta on vivim. Més tard o més d'hora, ningú no serà feliç en un món que es va destruint.